El coach és la persona que t'ajuda a aconseguir una fita més ràpidament, amb menys esforç, acompanyat, vull dir, no estàs sol. Sí, sí. D'entrada, cal que sigui una persona que sàpiga escoltar. Després, doncs, aquest és un punt clau. Després ha de ser una persona que respecti el ritme de l'altre. Ha de ser la persona que d'alguna manera sàpiga fer bones preguntes, que no aconselli. Això és una de les coses que veiem amb els alumnes que costa, de seguida tendeixes i per què no fas això? Aconsellar. Aleshores sí que hi ha un perfil i una persona que sàpiga connectar amb l'altre. Vull dir que sàpiga empatitzar, connectar, que sàpiga escoltar, tot això és clau. Sense això no pot ser un bon coach, de cap de les maneres.